I a les cases d'Alcanar avui arrenca el festival La Mar de Clàssica, on el Berlín dels anys 30 serà el protagonista de la segona edició d'aquest certamen que se celebra fins al 10 d'agost. A més del cabaret, pels escenaris també hi passaran propostes de jazz o de música clàssica. Dani Camacho, de Canal Terres de l'Ebre, aquesta nit es dona el tret de sortida. Amb quin grup comença el festival? Hola, molt bona tarda. Doncs avui justament serà el torn del cabaret del Berlín dels anys 30. Però per aquí, com deies, per aquest escenari passaran diferents estils, com és el jazz del Berlín dels anys 30, o també música clàssica. I cal dir que estem en un espai bastant privilegiat, perquè com podeu veure estem al costat de la platja del Marjal, d'aquí de les cases d'Alcanar. Per tant, serà un espai idíl·lic per a poder gaudir d'aquests concerts, i per això volem descobrir tots els detalls d'aquest certamen amb el director de l'Escola Municipal de Música d'aquí d'Alcanar, Juanjo Villarroya. Bona tarda. Bona tarda. Per què heu escollit el tema del Berlín dels anys 30? Bueno, en el moment en què vam començar a parlar en la regidoria de cultura per a dissenyar un festival de concerts, vam pensar que un festival de concerts d'estiu avui dia és una oferta molt comuna a totes parts i que d'alguna forma volíem marcar un segell d'identitat propi. De manera que la búsqueda d'allò que, a més de la música, pot servir per a enriquir a un personalment és el que possiblement et faci sortir a tu de casa en algun moment. Així que vam pensar una idea concreta podia ser aquesta. Per què Berlín anys 30? Mira, justament perquè el primer concert que sentirem avui es diu Berlín im Licht, que justament parla d'aquella època tan brillant del Berlín més important, segurament, de tots els temps de la seva història, on hi havia una intensitat cultural possiblement superior a la de París dels anys 20. Tot això que està una mica enterrat pel que sabem que va ocorrir després, d'alguna forma és una llàstima perquè respon segurament a una de les iniciatives culturals més importants de l'Europa del moment. I el que volem és presentar el concert al cicle festival tres visions diferents de la música del moment. Seria la música del teatre musical, el que habitualment coneixerien com a cabaret, però més específicament es coneixeria com això, la música del jazz, que hi havia a Berlín en aquella època, transformada però partint del Berlín d'aquella època, i la música contemporània que també existia en aquella època. De tal manera que si tu vens als tres concerts i tot va com ha d'anar, te n'hauries d'emportar en una idea particular de com sonaria el Berlín d'aquella època. Moltíssimes gràcies, Juanjo. Anem a parlar en Begochu, que és la soprano que actuarà esta nit, juntament amb acompanyament de piano. Què podrem veure molt ràpidament? A veure, vull especificar una cosa. No és la música dels cabarets. Als cabarets es feia una altra cosa. Esta és la música escènica. És un gènere que a Berlín es feia, a Berlín, a Alemanya entera, es feia des de feia molt de temps, que és l'òpera amb diàlegs. I aquesta és la música que es feia en els anys 20 d'òpera amb diàlegs. D'acord. Ara no sé si podríem veure, escoltar-te, el que podrem escoltar esta nit. Així, a palo seco, sense piano ni nada, però bueno, jo ho intenté. Sapresco putimonde, ma barca vagabonde, rato gradelonde, mi conduisit un jour, l'île toute petite, mais l'enfant qui l'habite. Gràcies, doncs, Dani, per aquest petit tastet.